Cardener. A l'entrada, els antics alumnes van poder observar que havien substituït alguns professors. Hi havia nous alumnes de primer, un total de 62 alumnes. També han incorporat assignatures noves per a tots els alumnes i també nous tallers i nous llenguatges, que són els següents. Tallers: hands-on fotografia, digital avançat, ciències en context, iniciatives socials, digital bàsic, entorn pràctic, escriptura creativa, ciències bàsic i artístic. Llenguatges: penso i que debateixo, musicàlia, alemany, teatre, cuina, circ, francès, entorn sostenible, entorn científic i Cims TV. Tot i així, aquesta setmana els alumnes de tercer s'han tingut de preparar per les proves PISA, ja que han avançat les proves a l'octubre. Ara passarem a l'Ajuntament de Sant Joan de Vilatorrada organitza un curs informàtic gratuït següent. El Centre d'Iniciativa per a l'Ocupació que realitza el programa per aquest mes d'octubre un curs d'informàtica gratuït de 12 hores de durada. Es farà els dies 7, 14 i 21 d'octubre de 9 del matí a 1 del migdia. El cap de Sant Joan de Vilatorrada organitza un taller per deixar de fumar. El taller per deixar de fumar que organitza el CAP compta amb la col·laboració de la regidora d'Acció Social i Salut ja començat. La primera sessió va tenir lloc divendres passat i va comptar amb la participació de 14 persones, el màxim previst. L'èxit de la convocatòria ha estat total perquè s'han inscrit 21 persones. S'ha fet una llista d'espera per si hi ha alguna baixa els propers dies. El taller consta de 7 sessions d'1 hora i mitja i es porta a terme a les instal·lacions del CAP. I ara us deixo amb la meva companya Irene. El començament de tardor. Bona tarda. El passat dimarts 23 de 9 de 2014, a les 4:29 hores, va començar la tardor, que durarà 89 dies i 20 hores. Començarà la mateixa vegada que l'hemisferi nord, al contrari que al sud, que ja comença la primavera. Depèn de la posició en què la Terra fa la seva òrbita al voltant del Sol. Al moment en què el Sol passa per sobre l'equador, la duració del dia i la nit coincideixen pràcticament, i això se li diu equinocci del nord, de tardor, que l'equinocci Continuarem la previsió del temps. Aquest dia ha fet sol, però també ha plogut. Aquesta setmana ha començat la tardor i inodorent, ja que les temperatures oscil·len entre els 12 i els 16 graus, tot i que també han baixat els 12 i han arribat als 21. Pel que fa a les classificacions, no caurem núvols, des d'algun moment en què pot ploure, amb la probabilitat del 5%, i ara l'Eri confirmarà les temperatures de la setmana. Avui ha fet 14 graus, a les 8 14 graus, a les 9 21 graus, a les 8 20 graus. avui celebrarem una secció d'esports, on parlarem sobre el Champions League dels pròxims partits. El passat dimarts 16 va jugar el Real Madrid contra Basilea. El resultat d'aquest enfrontament va ser de 5-1. Els blancs van començar de la millor manera el partit. Al principi es va veure un equip dominador i amb ganes d'agradar l'afició. De fet, els blancs van marcar el seu primer gol abans del primer quart. Aquest gol el va marcar Nacho, però amb l'ajuda d'un jugador de l'altre equip. El segon gol va arribar gràcies a l'assistència de Modric, Abel, al minut 30. Al cap d'un minut, Cristiano, a presó de l'Abel, va marcar el tercer gol. 5 minuts més tard, el Cristiano va passar la pilota del Benzema i va xutar a la porteria. Però el porter brasileño va desviar la pilota. Però James, molt atent, aquest rebuig va fer el gol dels blancs. Al minut 39, Benzema, amb un gran xut que va donar el travesser i seguidament va acabar a la xarxa fent el seu 5è gol. El rival brasileño va tenir una oportunitat que va resultar gol. Malgrat el mal començament de la Lliga, i gràcies per la vostra atenció.